En nom de la comissió proclamo Balaguer, capital de la Sardana 2022. Felicitats, Balaguer! La ciutat de Balaguer ha donat aquest dissabte el tret de sortida oficial als actes de celebració com a capital de la Sardana 2022. L'acte s'ha fet aquest matí a la Casa de la Paeria i ha comptat amb la presència del paent cap Jordi Ignasi Vidal, la directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural de la Generalitat, Adelaida Moya, el president de la Confederació Sardanista de Catalunya, Xavier Tresserres, el coordinador del projecte Capital de la Sardana, Víctor Sallés, i altres autoritats del món de la sardana i la dansa. L'acte ha començat amb la lectura oficial de l'acte de proclamació per part de membres de la Confederació Sardanista de Catalunya i el traspàs de la bandera de la capitalitat per part de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols a la Paeria de Balaguer. Durant l'acte també s'ha projectat el vídeo oficial de Balaguer, capital de la Sardana 2022, que s'ha encarregat a Toni Salut. El pregó de la capitalitat ha anat a càrrec del periodista balagrí Francesc Guillaumet, director del diari La Mañana, i durant el mateix acte de proclamació també s'han donat a conèixer els guanyadors dels Premis Capital de la Sardana, que atorga cada any la Confederació Sardanista de Catalunya i que premien diverses persones i entitats per les seves iniciatives sardanistes arreu del país. També a la sala d'actes de la Casa de la Paeria s'han interpretat dues sardanes estrenades aquest passat mes de gener. La sardana oficial, Balaguer, capital de la Sardana 2022, obra de Dani Gasulla, i la sardana de concert del jove compositor David Quintana, que porta per títol Glòria del Castell Formós. Totes dues les ha interpretat la Bellpuig Cobla a la mateixa sala d'actes de la Paeria. Seguidament s'ha descobert la placa commemorativa de la capitalitat al vestíbul de la Casa de la Paeria i la presentació del CD de la capitalitat a la plaça del Mercadal amb la mateixa cobla que ha interpretat alguns dels títols inclosos al disc amb obres d'Enric Aguilar, Francesc Amorós o Joan Moliner. Els actes del matí acabaran amb un dinar de germanor en un restaurant de la ciutat i a la tarda seguiran amb una visita guiada pel patrimoni monumental i el concert de Roger Mas i la Cobla Sant Jordi al Teatre Municipal.